Hola, què tal? La jornada d'avui serà recordada no pas pel cel, perquè ha estat un dia una mica avorrit, sinó pas per les temperatures. Han arribat a valors altíssims. Al cor del Pirineu, 16 graus s'ha arribat a Núria, 26 a Tremp, Déu-n'hi-do, i atenció al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, 32-33 graus. Com a curiositat, el Canà és la temperatura més alta de tot l'any, no de l'estiu, sinó de tot l'any no s'havia arribat a aquest valor de 33 graus. I a Tarragona, també en 33 de temperatura màxima, és la temperatura màxima més alta en un mes d'octubre de tota la sèrie, des del 1913. Per tant, evidentment, molta calor. En quant a l'estat del cel, doncs un dia una mica avorrit. Aquests núvols alts i prims s'han anat creuant, també núvols de sotavent, i això sí, tenim a les portes aquest front que serà el que obrirà una massa d'aire, o portarà una massa d'aire una mica més freda, i ho anirem notant les properes jornades. A la propera matinada el front està sobre el Pirineu, però ràpidament ens creurà. En quant a l'estat del cel, serà un dia molt similar al d'avui. Domini el cel serè, algun nublal aquí i allà, poca cosa. Això sí, hi haurà núvols baixos al litoral central, que no descartem que deixin alguna gota de matinada. Núvols baixos, atenció, al vessant nord del Pirineu, que sí, a la matinada allà sí que esperem alguna precipitació feble, cota de neu 2.900 metres, i núvols baixos tant a la zona del Montsant com també a Prades i també a l'interior dels ports. En tot cas, tots aquests tres núvols baixos tendiran a desaparèixer ràpidament. L'altre element a destacar serà al matí aquest vent de nord, de mestral, que bufarà reforçat a l'Empordà, també els cims del Pirineu, també tota la zona del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Després veurem el mapa d'avisos. I, evidentment, aquest vent farà alterar la situació marítima. Temperatures mínimes cap avall, les màximes també cap avall, valors que, fixin-se, a Tarragona ja han posat només 24 graus, suaus, però no pas els 33. En quant a l'estat del cel, continuem parlant de domini del cel serè, amb núvols a sotavent, núvols alts i mitjans, i persistiran aquests núvols baixos en aquest sector. Atenció, perquè la situació marítima encara pot ser que s'alteri més. S'haurà d'anar en compte doncs, amb la navegació. I aquí tenim els avisos que, sobretot en quant al vent, de la zona de l'Alt i Baix Empordà, també Pirineu, Prepirineu i tota la zona del Tarragona i Terres de l'Ebre, aquest vent serà més de cara al matí. A la tarda ja, sense desaparèixer, tendirà a afluixar. I la situació marítima també s'alterarà i molt, sobretot l'Alt i el Baix Empordà. Per tant, atenció a la navegació. I les properes jornades, poques novetats. Domini del cel serè, núvols alts, núvols prims, alguns d'evolució, poca cosa més, i les temperatures, que baixaran de cara a dijous una mica més, remuntaran una mica divendres i dissabte, però ja es mantindran amb valors molt adequats per l'època. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.